Mare meva, que jo ja tinc ací el cinturó d'or i hi ha que veure el que pesa, eh? Estic per emportar-me-lo jo a casa i fer un poc de peses. Si... Com que no me'l podria emportar? Que jo ja he començat el gimnàs, eh? Sí, per operació biquini. Bueno, és que estic parlant amb el senyor director, no penseu que és que estic boja, bueno, és que ens seguiu tots els dies. Diu que algun dia l'escoltareu. Mira, hem de votar en el Twitter de Ribera Televisió. Si voleu escoltar al director, retuit és que sí, favorito és que no. Així és que ja podeu anar posant-ho. Anem en els remedis casolans, en aquest cas, per a les arrugues dels ulls. I després tenim, mira, una de les coses més bones és l'oli de coco, val? Que actua com a crema hidratant natural. La vitamina E en l'oli de coco és molt important per la regeneració de les cèl·lules de la pell. És que no sabeu el que m'està passant, per això m'està entrant la risa. Perquè aquesta bata que porte és molt mona i molt guai, però quan te sentes, l'últim botó s'empuja a dalt de tot. Entonces, si jo ara m'aparte això, és com si anara sense res per baix. I estic agarrant-me per un costat la falda, per l'altre costat el pinganillo per ací, l'altra falda, imagineu-se. No puc girar. La grapadora deixa la quieta, senyor director. No, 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 no. Bueno, ens anem amb l'oli de coco. L'oli de coco actua com a crema hidratant i natural i és boníssima. Hi ha que aplicar-la sempre, vale, aixina, sobre els nostres ulls i les arrugues dels ulls. En la foto la podeu veure, l'oli de coco. Després, l'aloe vera. Hombre, esta és la reina de les reines, la clàssica. Veus? És que me cau el pinganillo per un costat. I no pot ser, no tinc mil mals. Aloe vera és ric en propietats antioxidants que tenen com a objectius radicals lliures. Vale? Per a fer servir l'aloe vera, retirem el gel d'una fulla d'aloe vera fresc i ho freguem aixina, val? Per el contorn dels nostres ulls. Després, és que no me puc soltar la falda. Si me solto la falda, no és broma. Després tenim l'alvocat. Val? Els alvocats tenen fortes propietats antibacterianes i antioxidants. I agafem la polpa i també el que fem és distribuir per el nostre ull. L'advocat, estem en l'advocat. Agafem la polpa i ens ho fiquem per ací, val? Sempre aixina. Després, la papaya. Ens anem a la papaya, que es pot preparar una màscara de la papaya, vale, facial, i després pues, fiquem, ahí esto veig en la foto, ho fiquem per tota la nostra cara i el que fa és que no sols les arrugues dels ulls, sinó totes les arrugues que puguem tindre en la cara. Funciona, funciona. No val a menjar-se-ho, eh? La llet també. Prenem un drap net, vale? L'emprenem de llet freda i l'emprenem de llet... Senyor director, és que després diu que la malpensada sóc jo. Llet que tinguem a la nevera, fresqueta, fiquem un drap i ens ho fiquem per també en este cas per els ulls, però que, bueno, que al final tot val per a les diferents arrugues. El cogombres, que és el pepino, val? Igual, ens ho podem triturar també, el podem fer per tota la cara perquè és boníssima i a més és que el pepino el que fa és relaxar si te fiques les rondatges en els ulls. I després portar una bona alimentació, que sempre ho diguem, que amb una bona alimentació la pell... A mi moltes vegades m'ho diuen, no parentes l'edat que tens. És cert, jo sempre dic, el secret està en beure molta aigua, en no tastar l'alcohol, en no fumar, en portar una alimentació i en fer esport. I ja està, és que no hi ha més. Perquè sí que és cert que quan veus una persona, per exemple, que fuma molt, quan t'arriba, a lo millor als 30 anys, pareix que tinga 50 anys d'arruga que té la pell, però és perquè fuma moltíssim. La veu, el mateix, o sigui, li és una veu ronca, envellida... Hi ha que portar un equilibri, si no és que li ho diguin al nostre primer convidat d'avui, que el tenim ací ja, ahir preparat, perquè si no, ara mateix ja no seria... Bueno, tres títols té, però ens quedem en el d'ara, campió intercontinental IBF Super Welter. És que m'agrada l'última paraula, Super Welter. Jorge Portea, què tal? Hola, bona, molt bé. Jo també estic fent una competició en tot el que tinc que aguantar-me, Sí, ja veig. Clar, clar. Que no ho veuen, però... Mira, director, enfoca-nos els dos. Ahí. Vegeu? Fixeu-se bé. Si jo solte esta mà... Vegeu?
No, no puc, però és que si el sol té l'altra part igual, imagineu-se, pobre Jorge. Home, jo estic bé, jo estic bé. Jorge, conta-mos, que quin honor és tindre't així en... i que ens portes... Saps que jo dono sort? Donem sí? sort en el programa. Perquè ens passa el mateix en el fotògraf de Sueca, del Goya. Ah, sí. Vaig sí, quedar antes i quan vingués jo portava el Goya. Ah, sí? I tu vaig quedar antes i mira, tu cada competició... Tindrem que quedar, perquè vingués després en el premi. Sí, per mi encantat. Quant de temps portes en el boxeig? Pues porte ara mitja vida, porte des de 13-14. Uh-huh. 28, mitja vida ja. De la teva família que li agrada el boxeig? El meu cosí i el meu germà són els que més, de la família són els que més m'apoyen. El meu cosí també era boxeador ja fa anys, però a nivell més amateur. I bueno, són els que més m'apoyen, però mon pare i ma mare no. Sí, m'apoyen, però no és un deport que s'agrada. Jo t'ho dic, jo boxeig no, però sí que fa 15 anys karate i a ma mare tampoc li feia gràcia. No. Vingué a un combat i ja no vingué més, però... Ma mare ve, però s'espera sempre fora que acabi, i quan acaba ja ve i me mira primer que tot la cara si està bé i després ja. De dir que tens marques en el nas... Sí, un poquet, ahí, l'ull, però en veritat va passar un combat a 12 salts, la veritat que vaig eixir molt bé. Però, el boxeig, pues peguen, o sea, se calfeu de veritat. Sí, sí, les punyades són de veres. I jo me pregunto, perquè encara sí que te protegeixes més la cara i tal, i els colps de l'estómago, exacte. Però el boxeig que vas directe, de fet, els boxejadors, jo t'ho veig que el nas normal, sí, però... Sí, a mi no me'l toquen massa. Però sí que se caracteritzen perquè tenen trencat l'os este i no tenen os, no?, al final. No, bueno, això també és prou... Pues això era abans. Antes més, però no, el que passa és que, clar, de tant de... Jo sols te veig una marca ahí, que acaba de vindre de la competició, sí, este fin de però res més. No, passar un combat a 12 salts en guants, perquè, clar, varien també els guants d'amatera professional, i en este cas boxen en guants de 10, que són xicotets, que les punyades es noten. I no, la veritat que queda molt bé. Tens així, me crida l'atenció, este tatuatge que tens així, és una ave fènix, no? No, un escarabajo egipcio. És que des d'ací no el veig bé, però no fa mal ahir. Bueno, tu com estàs acostumat, clar. No. Ell està acostumat a que l'arrem. No, estic acostumat, no m'he acostumat. T'agrada el dolor? Mira, no te pregunten què més t'agrada el dolor. Perquè... No, que després. Ja, estarà tan de moda que jo què sé. No, sí que és cert que, bueno, has estat portes mitja vida, tens 28 anys, així que des dels 14... Sí, 13-14. Continues ahí i portes ja tres grans campionats i títols, com és l'Abril WB Llatí, el d'Espanya, i l'Intercontinental, que és este que ha aconseguit este cap de setmana. Sí, sí. La veritat que molt bé, que va ser un acert el canviar de promotora, perquè antes estava un poc... no hicimos combat, no donàvem molta vidilla, i des d'ara que estic en l'equip ara en València, en Sento Martínez i en l'equip MGZ, la veritat que he avançat un muntó. I pesa, per favor, agafa el cinturó. Pesa un muntó. Sí. Pues, és que pesa, és el cinturó d'or. I pesa. Pesa, però pesa de que has de tindre molta força. Què significa per a tu este cinturó? Per a mi este, però ara és el que més... El més o sea, el, per a mi des de com a xicotet, com a comences, el d'Espanya és el més gran. Clar, tots volen ser campions d'Espanya, ser d'ací. I bueno, el vaig aconseguir en julio, el vaig aconseguir. I bueno, i ara este per a mi era lo després d'eixe per a mi era lo millor, clar, este te classifica molt millor en llistes europees. Ara me clava entre el 10 i el 15 del món. Entonces, clar, puges molt, sent molt. El 10 i 15 del món, claro, el pròxim és el campionat mundial. No, crec que el pròxim anava a fer un combat a 8 assalts per a rodar un poc més i classificar-nos un poc més i, bueno, depèn, no sé si encara, segur. Però crec que m'han dit que ara serà un combat a 8 assalts en Barcelona. I després, pues, a veure si mostrem un europeu o una Unió Europea, seria lo...
En sueca te tenen preparat com a sueca, que eres, te tenen que preparat ahí una bona recepció, no? Sí, sí, de normal. Estos últims dies que he guanyat sempre m'han recibit molt bé i la veritat que l'alcaldessa ara es porta molt bé. És que és tot un honor, nosaltres no tenim... I en el boxeig, com en Jorge, per exemple, en el karate no pots utilitzar-lo en el carrera, no sé què, fora defensa pròpia. Claro. Primer que està la vida d'una persona. Claro. En el boxeig passa el mateix? Sí, jo crec que en tots els deports passa el mateix. Pel carrer no pots, no pots utilitzar-lo, però clar, és com un policia, per exemple, no pot utilitzar tampoc la força. Però clar, sempre està un... Claro, que, clar, si algú se clava en tu... Clar, en defensa sempre. Encara que jo soc molt tranquil i passa tot això. Ja ho tiré tot ahí dalt del ring i entrenant. Desde luego es una forma de desestressar-te, no? Sí, sí, ja t'he dit, Xicotet era molt, molt hiperactiu, no, però sí que molt inquiet. No, no podia estar en casa i ara, tot el contrari. Ara me sento en un sofà i m'adorc. Normal, en lo cansat que estàs. Conta'ns com és el teu dia a dia d'entrenament. Bueno, quan tinc un combat, pues, el meu dia a dia és molt, molt d'entrenar, tot el dia entrenar. Matí, maig, entrenar. Vaig a casa, o fer recaos, o gos, tal. Descanse i per entrenar. Després igual dono classes o... Sempre que tinc un poquet de temps lliure, l'utilitzo per descansar un poquet. Perquè entre entreno i entreno necessites un poc de descanso. I dieta, sobretot dieta. Que l'odie. Ja. Però bueno, no tens, per exemple, jo te comprenc, la dieta, sí. Jo te comprenc totalment, però bueno, jo encara com és per estar bé, me'n puc deixar alguna cosa, tu com és per competició... Sí, clar, nosaltres no tenim un pes marcat que hem de donar, tenim un límit, el meu cas és de 69, 900 i pico, crec que és, i clar, d'ahir no me'n puc passar, doncs sempre tinc que intentar estar en 3, 4... 69 quilos peses? No. O sigui, és que en el boxeo, per exemple, professional, tinc que donar el límit d'ICPs un dia antes del combat, tinc que donar-lo. Però clar, ja el combat ja puja en 4 o 5 quilos de més. Claro, ara imagina que després de vindre del cap de setmana, per lo menos després de la competició, sí que te pots donar un capritxo. Sí, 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 clar, clar, clar. Ho arraparàs tot. Sí. Ja venís de la dieta uns quants dies, però tampoc intentar sense descontrolar-me molt, perquè si no me pega el rebot. És el rebot i que tampoc aguanta el teu cos, és a dir, perquè jo ho dic per mi, t'ho menjaries tot pels ulls, però a l'hora de la veritat no pots, o sigui, no té cap, no té cap en el cos. Però sí que és cert que és com un cavall desbocat, o sigui, has estat ahí, després t'ho menjaries tot, pots provar-ho tot. Tot el prohibit que veus és tot el que vols. Que és allò que tens molta gana de menjar i que en quan pugues ser en vacances, en estiu o algo, no ho vas a perdonar. El que més m'agrada... Una cosa que m'agrada és l'arròs al forn de ma abuela. Oh, de sueca. I sempre, clar, i sempre que vaig a casa de ma abuela, sempre... Vols dinar? Sí, vols dinar? No, dia que estic a dieta. I sempre estic a dieta. I pobreta sempre vol fer-me'n, però bueno, ara vaig a vengar-me. Ara tens uns dies, no? Sí, sí, ara tinc uns dies. Aprofita, l'arròs al forn, els dolços, el gelat... Sí, m'encanta. El que és el dolç m'encanta. I clar, no pots perquè estàs a dieta, no pots eixir-te molt. Però bueno, jo... Vaig fer un curs de cuina també, llavors m'ho adapte molt a la dieta. Llavors me faig, per exemple, tortes de dieta, fit, més menjar fit. Ui, pensava que jo dic, estic més fatiga de la meva dieta. Clar, n'hi ha que variar-ho. És veritat, eh? Sí, i com sé que no puc eixir-me, perquè si venís, després sofrissis el doble, perquè has de donar el pes exacte. Que de fet, aquesta volta m'ha costat un poquet. El dia abans del combat vaig haver d'estar fent sauna, vaig haver d'entrenar un poquet. Perquè, clar, eixirem un dia antes i vaig perdre el dia últim d'entrenament perquè ja sues un poquet i ja talles un poquet el que és el menjar. Clar, mos tirarem un dia anant, vaig a plegar molt cansat i, bueno, però no, la veritat que bé. I tot aquest esforç de la dieta, del campionat, dels cols que portes per la cara, tot això, en quant a remuneració, paga la pena o és més satisfacció? Bueno, en un principi és més satisfacció i, bueno, ara és quan comença a valdre la pena perquè ja m'he pogut dedicar al que és el boxeo i ja està, no? Ara ja estàs cobrant. Sí, ara ja estic, ara ja puc, sí, jo ara ja cobro i ja puc dedicar-me a... Pues Jorge, a dieta. Sí, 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 entonces ja la dieta val la pena, però, bueno, en un principi és difícil aplicar. Contamos com va ser el moment del combat, d'este cap de setmana.
Ahora, el momento del combate, claro, en un principio... O de los combates, 12 rings. Sí, claro, bueno, cada combate es un poco diferente. ¿Cuántos minutos dura? Son, en este último ha sido 12 asaltos de 3 minutos. O sea, son, pero asalt 3 minutos, un 10 minutos de descanso, 3, 12, 12 asaltos. Bueno, ¿qué dius? Mitja hora està tot, però costa, no? Més de mitja hora, 48. Més de mitja hora. Sí, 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 sí. Anem a veure algunes imatges perquè ens pogués comentar. Ah, vale. Perquè ahir te veiem, pues, se noten més les marques de la cara. Bueno, així, este moment, què significa per a tu? Buah, va ser molta alegria perquè quan acabi el combat vaig sentir un comentari de que clar, estàvem en Marbella, ell és anglès, però... Però estàvem en Marbella, clar, estàvem en Espanya, però seguint inglès era sa casa, muntaven la velà, era l'equip d'ell el que i li guanyaré sense casa, yucu, clar, yucu. I és com que li guanyen sa casa. Entonces... De la Ribera tenies que ser, xaval. Pues en aquest moment, clar, va ser un combat així un poc igualat, i, bueno, segons me diuen, perquè jo he vist el combat i la veritat que guanya prou, clar, però bueno, en aquests casos n'hi ha molt de robo, també, entonces... Estava com a que a veure si el donaven a ell i me l'havien a robar, perquè com dos o tres combats anteriors al meu, a un company meu li robaren també, havien guanyat poc, clar. En casa de l'altre... Exacte. Entonces, clar, quan ja me diuen el meu nom, posis la meva cara de sí, tot el sofriment ha valgut la pena. La veritat que és un moment de senyors. I ahí està. Així n'acabares, no? Sí, i no sé com acabar. Estaves tu, papa, tindre el pes del cinturó i sé... És que, de veres, no saben el que pesa aquest cinturó. Jo crec que pesa... Quants quilos pesa? Pues jo crec que pesarà uns 10 quilos, no? O per ahí estarà. No sé, jo pensava que pesava més que jo. Bueno, així estàs... Sí, és un moment de... Tu és el que està pegant en aquest moment. Sí, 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 és per sort, sí. Mare de Déu. Bueno, i tampoc ho he dit, perquè el que duc és un... O sigui, la tela és típica d'ací, perquè està la fallera que farem el combat. Ai, espera que me fique les ulleres, que vull veure el bé. Farem algo típic valencià, la falda de... Eres fallero? No, però clar, com és algo típic de València, no me deixen ser fallero. No te deixen per la competició? Sí, bueno, no, o sea, no es que no me deixen, pero claro, ya sé si les falles es un poc de alcohol, festa... Bueno, pero tú puedes ser fallero sense alcohol, sense... Ya, pero yo creo que no es lo mateix, ¿no? Ya, no es lo mateix, porque después n'hi ha que si cacau, que si papes, que si això, que si allò... Entonces, claro, no sé si me va a caer un combat en falles o... Jo te comprenc, perquè jo també soc molt fallera, i com estic casant la meva professió, tampoc ho sé mai. Ara l'he vist, ho viuré, però d'una altra manera, la viuré plena, convidant tots els casals de tota la província de València. Però diferent, no? Diferent. Però clar, jo no tinc que competir. Ja, ja. Ahí està la cosa. Bueno, doncs paga la pena, ja s'ha convertit en la teva professió. Sí, sí. Nosaltres t'estarem recolzant des de València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió totalment. Moltes gràcies. Per la pròxima competició, que ja d'ací no res estan els mundials, vas a ser el campió del món i, per favor, així t'esperem. Moltes gràcies, jo encantat. Moltes gràcies a tu. A tu, gràcies.